Un dels temes que debatrem avui en el plenari de l'Ajuntament serà sobre el Parc de Collserola i sobre la seva futura declaració com a parc natural. Aquesta no és només una vella reivindicació, sinó que serà un aspecte molt important que a més hi hem anat discutint al llarg d'aquest mandat, sobretot al principi de la legislatura, quan es van definir el que havien de ser els límits, el perímetre del parc, i gràcies a les aportacions d'Esquerra Republicana es va ampliar la zona protegida amb més de 300 hectàrees. Ara estem a l'espera que la Generalitat elabori un decret que permetrà la declaració de Collserola com a parc natural. Creiem que aquest serà un pas molt important, en primer lloc perquè permetrà conservar Collserola com un espai de gran valor natural, paisatgístic i per tant com a espai protegit. En segon lloc perquè servirà per preservar la serra de Collserola de la pressió urbanística de l'entorn, ja que es troba al bell mig de l'àrea metropolitana. I en tercer lloc perquè permetrà que Collserola es consolidi com un pulmó verd no només de la ciutat de Barcelona sinó de tota l'àrea metropolitana d'aquests 3 milions de persones que viuen al voltant de la serra de Collserola. Pel que fa a la ciutat de Barcelona, a Esquerra Republicana, a més, estarem molt atents en el que serà el futur de les diferents zones de protecció especial, és a dir, diferents zones, en concret 8, que estan en contacte entre la ciutat i la serra de Collserola i que nosaltres volem que es preservin com a zona verda, com a zona no edificada, perquè puguin fer aquesta funció de corredor verd, de zona de connexió entre la ciutat i el parc. De fet, ja vam explicar, quan ens vam oposar al nou centre d'acollida d'animals, al Parc de l'Oreneta, que la raó per la qual ens oposàvem era aquesta, precisament, perquè aquesta és una zona de connexió entre la ciutat i el parc i volem que es garanteixi al Parc de l'Oreneta i a diferents zones de la ciutat aquesta funció de connectivitat entre la ciutat de Barcelona i un futur parc que esperem que puguem gaudir tots els barcelonins i barcelonines.